Hola, molt bon dia a totes i tots i bueno, sobretot agrair la vostra presència avui aquí. Com sabeu, el mes de setembre vam presentar l'Observatori COAIP amb la idea de poder facilitar dades generals, dades objectives que a més bueno, obtenim a través del visat dels projectes executius del col·legi, que puguin servir a tothom, administracions públiques, entitats i diferents agents doncs, per poder extreure conclusions i que puguin servir com a base de cara a fer-hi feina. El compromís que vam assolir era de fer-ho cada 6 mesos. Ens trobem avui aquí una altra vegada. Hem començat l'any 2021 i el que us donarem o facilitarem avui són dades relatives a l'any 2020 en relació a l'any 2019. Seran dades anuals, referents a tot l'any 2020. Bé, en principi, en quant a dades generals, podem dir que respecte al nombre d'obres, bueno, ja veureu que us anirem facilitant dades respecte al nombre d'obres, respecte a pressupost i respecte a superfície dins de cada tipologia i de cada ús. En general, respecte al número d'obres, hem tingut una davallada d'un 6% durant, bueno, xifres acumulades durant tot l'any. Nosaltres ja, en referència a les dades que havíem previst de l'any 2019, ja havíem previst que hi hauria una certa davallada, que havíem calculat que rondaria més o menys el 5%. O sigui, ens hem quedat a una petita diferència d'aquesta previsió que ja teníem. Concretament, s'han perdut 320 projectes, i la diferència, sobretot, podem dir que més que pel número d'obres l'hem tingut respecte al tamany i al pressupost de les obres, que aquí sí que hem tingut una davallada d'un 15% en respecte al que seria pressupost i una davallada d'un 18% en el que seria superfície construïda. Dins del que és el global de l'any, realment, en el primer trimestre la davallada va ser molt reduïda, o sigui, només vam tenir una davallada d'un 1%. On s'hi vam notar, i coincidint amb l'etapa de confinament de la pandèmia, vam notar una davallada molt important d'un 19% en el nombre d'obres. Aquesta davallada es va anar esmorteint i va tenir una certa recuperació en el tercer trimestre, de manera que es va quedar amb un 9%, i finalment, en el quart trimestre hem tingut una remuntada que inclús ha fet que hagi tancat en positiu el quart trimestre d'un increment d'un 5%, fent que amb aquest equilibri de trimestre s'hagi quedat amb el 6% que us comentàvem a l'inici. Respecte a obres i a usos per activitats, sobretot la davallada més important en nombre d'obres ha estat en l'àmbit turístic i en l'àmbit d'altres usos, que faria referència a edificis d'educació i edificis d'ús sanitari. Respecte al pressupost, hem tingut el que us comentàvem, que sí que aquí hem notat una davallada més important, que s'ha quedat amb un 15%. En el primer trimestre havia crescut un 7% i finalment, per la davallada d'un 15% en el segon trimestre, d'un 17% en el tercer i d'un 27% en el quart trimestre, s'ha quedat amb un total d'un 15%. Respecte també al pressupost per usos, podem dir que on hi ha hagut una davallada més important ha estat en l'àmbit turístic. Havíem tingut des del 2011 un increment important en quant a inversió en l'àmbit turístic, que inclús havíem tingut 4 anys de màxims històrics i ja havíem també detectat una certa davallada. És veritat que ja hi ha una bona part de la planta hotelera reformada i entenem que també la situació de Covid que ha afectat especialment el sector turístic hi pugui haver tingut que veure. Respecte a superfície, hem tingut també una davallada. S'estan presentant projectes de menor tamany, de menor superfície. La pandèmia podem dir que ha trencat una mica una estabilitat que teníem assolida en els anteriors 3 anys, de cara, bueno, que hi havia un nivell de construcció de metres quadrats de 2 milions de metres quadrats. Aquí hem tingut també una davallada que respecte a un increment que havíem tingut en el primer trimestre, tant en el segon, tercer i quart trimestre s'ha anat també incrementant i ha quedat pues, amb això, amb resultat final d'un 18% de davallada.
per usos s'estan també reduint el tamany dels projectes, sobretot en el que fa referència a l'àmbit turístic i també en l'àmbit esportiu i industrial i agrícola, sobretot. Fent referència ja a lo que és l'àmbit de l'habitatge, la tendència a l'alça, o sigui, portem bastants anys en què realment el nombre d'habitatges que construïm és reduït. Havíem tingut abans de la crisi del 2008 unes referències, percentatges que feien que hi hagués un 70% d'habitatge plurifamiliar enfront d'un 30% d'habitatge unifamiliar. Aquesta tendència, quan vam anar recuperant l'activitat després de la crisi, havia variat, o sigui, estàvem parlant de que teníem un 30% de plurifamiliar enfront d'un 70% d'unifamiliar, i aquesta tendència s'ha anat continuant. Nosaltres pensàvem que hi hauria una certa remuntada amb el que és edifici plurifamiliar, però entenem que també la crisi, la pandèmia, ha provocat una estabilització i no estem notant aquest increment que teníem previst. En el primer trimestre havíem tingut un augment d'un 37%, va baixar a un 14% en el segon trimestre, a un 18% en el tercer trimestre i a un 14% en el quart trimestre. Estem parlant de que hi ha hagut una davallada d'un 7% en nombre d'habitatges. Respecte als màxims històrics que havíem tingut, sobretot recentment, en el 2007, abans de l'anterior crisi, havíem tingut unes 15.000 vivendes de construcció. En aquests moments estem de l'ordre d'un 17% d'aquests màxims en quant a plurifamiliar lliure, a un 15% amb UBPO i a un 42% amb habitatge unifamiliar. Estem vivint un dels períodes de menys construcció d'habitatge dels darrers temps. Havíem tingut puntes molt altes de construcció en els anys 70 i 80. Vam patir l'anterior crisi i realment no ens estem, o sigui, estem encara amb xifres molt baixes. I aquí és un tema que ens preocupa perquè realment ja abans de la crisi teníem un dels reptes importants a donar resposta, que era la manca d'habitatge a preus assequibles, que continua amb aquesta tendència. Respecte a tipologies, hem tingut una davallada d'un 1% en plurifamiliar. Pensàvem, ja dic, és el que dèiem abans, pensàvem que remuntaria i no s'ha produït aquesta remuntada. Amb vivenda, amb UBPO, mantenim encara una davallada molt important d'un 49% i amb habitatge unifamiliar hem tingut una davallada d'un 9%. A continuació es farà ara referència a una explicació de les dades concretes de Mallorca, el president de la demarcació, i us farà també una petita, bueno, unes petites dades també de Menorca i d'Eivissa. Sí. Bon dia. Moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa de presentació de dades de l'Observatori. Jo, com vos ha dit Sadagana, vos explicaré una mica en detall resum de dades de la demarcació de Mallorca i faré un breu apunt de resum de les dades de les demarcacions d'Eivissa i Formentera i de Menorca. En termes generals, la demarcació de Mallorca, hi ha hagut un retrocés d'un 6%, cosa que ja estava prevista anteriorment a les nostres previsions, que hi havia una previsió d'una baixada d'un 5% en el nombre d'obres, i en el final ha estat una reducció d'un 6%. Afecta a tots els usos de l'edificació, això és un tema bastant important. Afecta també l'habitatge, encara que en menor mesura, després ho veurem. Però el que sí volen destacar és que és allà on té major incidència és en quant a pressupost i en quant a superfície.
És a dir, podríem dir que la dada principal d'aquestes dades de l'observatori és que la reducció i la major incidència s'ha produït en quant al pressupost i la superfície de tots els projectes presentats. En aquest cas podem parlar que el pressupost ha estat un 11% menor i la superfície un 17% menor. En quant al nombre total d'obres, com ja us he comentat, la variació és d'un 6% en relació a la previsió que s'havia fet d'un 5%. Estem parlant a la demarcació de Mallorca de 4.092 obres. S'ha realitzat aquesta reducció i el que hem vist és que no s'ha produït una substitució de l'edificació turística per part de l'habitatge plurifamiliar. Hem viscut uns anys allà on s'ha realitzat una reforma molt intensa de tota la planta hotelera. Aquesta planta hotelera ja en la seva gran majoria està reformada i per tant pensàvem que l'habitatge plurifamiliar podia arribar a substituir el nombre de projectes per equilibrar el nombre de les dades finals. Veiem que no ha estat realment així. En quant a el nombre total d'obres, aquí tenim una gràfica comparativa de l'any 2019 i l'any 2020, allà on veiem que en el primer trimestre fins al mes de març se va mantenir l'activitat. A partir del mes de març, a causa de la pandèmia i del confinament, va caure l'activitat amb un 17%. En el tercer trimestre hi va haver un efecte rebot, encara que hi va haver una caiguda d'un 9%, i en el quart trimestre van tancar amb un positiu d'un 3%. En quant a usos, obres per ús i activitats, aquí voldríem destacar una sèrie d'elements. Primer, que la baixada en quant a habitatge ha estat d'un 3%, en gran mesura suportat perquè hi ha hagut una activitat alta en quant a habitatge unifamiliar, no així en quant a habitatge plurifamiliar. Hi ha hagut una baixada molt important en quant a ús turístic, d'un 27%, i també una baixada molt important a altres usos, d'un 39%. A altres usos estaríem parlant d'equipaments sanitaris, equipaments docents i equipaments esportius, entre d'altres. En quant a pressupost, ja us anunciava en el principi que és allà on hi ha hagut una variació més important. Estem parlant d'una variació d'un 11% en quant a l'any 2019. Estem parlant que s'han fet projectes per valor de 864 milions d'euros, en relació al màxim que van tenir l'any 2006 de 1.509 milions d'euros. Dins del primer trimestre, el pressupost va créixer un 19%, però a partir de llavors van ser baixades. Segon trimestre, un 11%. Tercer trimestre, baixada més forta, un 27%. I quart trimestre, un 19%. En quant a com afecta aquest pressupost per l'activitat, dades semblants a el que hem comentat abans en quant a usos. L'habitatge més o menys es manté encara que baixa un 5% de pressupost. Allà on hi ha una baixada molt important és en l'ús turístic, un 39% de baixada en quant a pressupostos. L'ús sanitari, un 76% de baixada en quant a pressupostos. I la resta més o menys podríem dir que estan parlant d'una baixada en torn d'un 20%. L'altra dada important de baixada eren la reducció de superfície d'intervenció dels projectes, un 17% de reducció en relació a l'any 2019. Estan parlant que s'han presentat projectes que sumen una superfície de 1.255.000 metres quadrats, cosa que romp la tendència que hi havia fins ara a la baixa d'un 1.5 milió de metres quadrats dels darrers 3 anys. Si ho dividim per trimestres, el primer trimestre es va incrementar la superfície un 13%, el segon va baixar un 13%, el tercer va baixar un 41% i en el quart trimestre va baixar un 18%. En quant a superfície, dades semblants en quant a pressupost, habitatge baixa un 9%, també una mica parlant perquè s'ha manté l'activitat o s'ha mantingut l'activitat d'habitatge unifamiliar, no així en quant a habitatge plurifamiliar. Hi ha hagut una baixada molt important en quant a administratives, comercials administratives, esportives, industrials, agrícoles i turístiques. Si parlem d'habitatge, l'habitatge en general ha baixat un 5% en relació a l'any 2019.
Podríem dir que la tendència a l'alça de l'habitatge s'ha paralitzat a causa de la pandèmia. Si ho referenciem en quant en el màxim històric l'any 2017, 2.774 vivendes en relació a 11.804 que se van fer l'any 2007. I en relació en els usos o les tipologies de propietat familiar lliure, estem parlant d'un 8% respecte al màxim històric, en quant a propietat familiar un 0% i en quant a unifamiliar un 45% en quant als màxims històrics. A la demarcació de Mallorca també s'està vivint el període amb menor creació d'habitatge nou de la nostra història. Jo crec que això és una dada prou important. És un fet que no és de l'any passat, és un fet que està cronificat des de fa bastant d'anys. Sempre pensant des del col·legi que la creació d'habitatge hauria de ser una eina que hauria d'impulsar l'administració pública i hauria de fer com un fet estructural, no hauria de fer com una aposta simplement d'una legislatura. Hauria de ser una aposta de futur. Aquí podem veure la gràfica anual en relació als anys 80, als anys 90, fins a l'actualitat. En quant a habitatge, aquesta tipologia, podem veure aquí quina ha estat la variació que hi ha hagut en relació en els altres anys. Estan parlant d'aquestes dades en propietat familiar lliure, 1.763, un 2% de baixada, propietat familiar un 0% segons dades nostres, unifamiliar 1.101 unitats, un 3% de baixada. Fins aquí les dades de la demarcació de Mallorca. Sí. Fins ara les dades que hem explicat de la demarcació de Mallorca. Ara vos faig simplement aquesta imatge de resum de la demarcació d'Eivissa i Formentera. A Eivissa i Formentera el número d'obres es manté, però també, igual que a Mallorca, hi ha hagut una reducció molt forta en quant a superfície i en quant a pressupost. La reducció d'obres ha pujat un 1% en quant a nombre de projectes. Podem dir que la creació d'habitatge es manté i aguanta. Ha pujat un 5% en relació a l'any passat, però en quant a pressupost s'ha produït una baixada d'un 17% i en quant a superfície una baixada d'un 11%. I en quant a la demarcació de Menorca, poden dir que la pandèmia ha trencat la senda positiva estable que hi havia a Menorca. Hi ha hagut una baixada molt important, la demarcació que més s'ofereix. El nombre de projectes ha baixat un 12%. En quant a habitatges, ha baixat un 52%. El pressupost s'ha produït una reducció d'un 37%. I en quant a superfície, s'ha produït una reducció d'un 33%. Com ja he dit, és la demarcació que més retrocedeix. I fins aquí les dades. Ara la degana vos passarà a explicar les conclusions. Moltes gràcies. Jo crec que sí, perquè tenen tots els tips. Bé, en quant a conclusions, resumiríem en quatre principals, que serien, en primer lloc, la disminució de la magnitud de les obres. Podem dir que les obres en general retrocedeix un 6%, a prop una mica de les previsions que nosaltres ja teníem fetes, però sí que, en canvi, hi ha hagut una davallada més important, tant amb el que és el pressupost visat, que es redueix un 15%, com amb la superfície de les obres, que es redueix un 18%. Menorca, com ja ha dit el president, pateix una caiguda major, és la illa que té més repercussió. Cauen un 12% les obres, en la demarcació de Mallorca retrocedeixen un 6% i a la demarcació d'Eivissa i Formentera, pel contrari, creixen, o sigui, tenim un petit augment d'un 1%. Respecte a superfície visada, cau a Menorca un 33%, cau un 17% a Mallorca i un 11% a la demarcació d'Eivissa i Formentera. I respecte a pressupost visat, Menorca perd un 37%, Eivissa i Formentera un 17% i Mallorca un 11%. Dir que l'habitatge plurifamiliar queda estancat, la creació d'habitatge lliure s'ha mantingut
ha perdut un 1% respecte a l'exercici 2020. Per tant, queda estancat i no respon una mica a les expectatives que teníem nosaltres de que hi hauria un augment. Realment podem dir que la pandèmia no ha estat, no ha creat el problema de l'habitatge plurifamiliar perquè ja venia d'enrere. O sigui, era quan, abans de començar la pandèmia, ja parlàvem des del col·legi que teníem dos reptes importants sobre la taula. Un era donar resposta a la manca d'habitatge accessible i l'altre també la millora de l'eficiència energètica en els edificis. Les urgències continuen i ja dic, és un tema que tenim i que ens preocupa de manera especial. I després també dir que l'edificació turística accentua el seu retrocés. Ja teníem unes previsions de reducció de l'activitat i hem dit que era una mica doncs, pel tema de que ja hi ha una gran part de la planta hotelera reformada, però a part s'ha accentuat també per la crisi que està patint el sector en aquests moments. Tenim després a continuació, això serien una mica les quatre conclusions, i després tenim a continuació unes dades d'un baròmetre que ha tret el Consell Superior de Col·legis d'Arquitectes d'Espanya a través d'una sèrie d'enquestes realitzades als col·legiats que poden també donar una mica de, una certa idea de quins són els problemes que es perceben amb el que seria l'exercici de l'arquitectura i de l'activitat de la construcció. Ai, perdó, no he passat abans, disculpeu-me. Sí, disculpeu. Sí, perdoneu, Sí, això són dades a nivell estatal. I com a tres problemes de manera principal, s'entén que hi ha el retard en la concessió de llicències, que és a nivell estatal, però aquí a Balears el patim d'una manera també molt especial. L'accés de burocràcia. Fa falta que intentem agilitzar processos, coordinar millor les administracions públiques a l'hora de poder donar llicències. O sigui, fa falta molta feina en aquest àmbit. I després també l'accés de normativa. Tenim molta normativa que va variant de manera contínua en el temps i que també des del col·legi sempre diem que faria falta fer com una aturada i mirar de fer reforços normatius i poder facilitar com siguéssim tot el tema normatiu de cara també sobretot a assegurar i a garantitzar seguretat jurídica. Dintre dels factors positius que entendríem dins l'àmbit de la rehabilitació que podien ajudar a activar aquest àmbit, tindríem per una banda l'augment d'ajudes públiques als propietaris, per altra banda un augment de la inversió pública en el que serien intervencions en el patrimoni que ells ja tenen. Intentar també apostar per les desgravacions fiscals. Això és un tema que s'està fent en altres països europeus. Per exemple, a Itàlia hi ha hagut desgravacions fiscals en l'àmbit de la rehabilitació d'un 110%. La Unió, el Regne Unit, també hi ha hagut ajudes importants. Pensem que s'està estudiant aquest tema a nivell d'Espanya, a nivell estatal, però estaria molt bé poder-hi fer feina. I després les ajudes, l'augment d'ajudes en la promoció directa. Factors negatius, factors que entenem que estan paralitzant tot aquest àmbit, serien l'escassetat d'ajudes directes, estan costant molt arribar. La caiguda de la capacitat d'encàrrec. Això sí, són temes que venen directament relacionats amb la pandèmia. El desconeixement moltes vegades de la rendibilitat que pot aportar que pot aportar la rehabilitació. Moltes vegades fa falta també entendre que les millores en el que és eficiència energètica també tenen una repercussió positiva en el sentit de l'estalvi que després generen. És veritat que hi ha una inversió inicial, però després es recupera. I l'escassa cultura que hi ha moltes vegades en el que és el manteniment dels elements comuns, el manteniment del parc existent d'edificis, que també és un àmbit que en aquests moments entenem que ja no només tindríem que tractar des de la perspectiva del manteniment, sinó des de la perspectiva de la readaptació de tots aquests edificis, tant en l'àmbit de la seva funcionalitat com en l'àmbit de la millora de l'accessibilitat i de l'eficiència energètica per tal d'aconseguir una mica els estàndards també i adaptar-nos a les noves circumstàncies. Respecte a l'obra nova,
parlaríem una mica del que hem dit ja abans, simplificació de la normativa, la necessitat d'agilitzar les llicències. Tenim en aquests moments moltes llicències aturades en els municipis, que entenem que si tot això es fes un esforç també per mirar-ho de treure, podria ser una ajuda a l'hora de mantenir l'activitat del sector. Tenint en compte, a més, que és un sector que arrastra molts agents i que, per tant, permetria mantenir els llocs de feina. I després l'augment de la capacitat d'encàrrec i facilitats en el finançament. Problemes i factors negatius que ens trobem. La incertesa que se'ns ve durant l'any aquest 2021 degut a la pandèmia. La caiguda de la capacitat d'encàrrec per la situació que tenim. La dificultat dels processos administratius i les dificultats financeres que també faran que sigui difícil per tot un col·lectiu determinat de persones accedint a aquestes ajudes. Això seria una mica a nivell de resum el que volíem presentar-vos. Si hi ha dubtes, si us sembla, obrim una mica torn de preguntes i a disposició vostra. Más intensa que la que ha habido en el número de proyectos. Y me centro en vivienda. Los promotores dicen que se está centrando ellos en el producto caro, porque el asequible no tiene el producto que la banca no da ni crédito, hipotecas, a la clase media. Pero lo que baja es el presupuesto. Se debe a que sí se está haciendo mejor unifamiliar más caro, y que la caída es porque lo que se da rumbo a ser unifamiliar. Es decir, si nos podía explicar esa especie de respecto a la tesis de los promotores, es decir, que ahora mismo se está centrando en el producto caro. Sí, bueno, yo creo que es coincidente, porque realmente en vivienda unifamiliar ha habido una caída pequeña y precisamente llevábamos ya años que había bajado, el número de vivienda unifamiliar estaba más o menos todavía a niveles distantes de otras épocas, pero sí había subido mucho el presupuesto, con lo cual lo que se estaba haciendo hasta ahora era vivienda unifamiliar de estándares altos. La tendencia se mantiene y un poco la preocupación que os manifestábamos es que sí que hemos visto que en el plurifamiliar, que entendíamos que tenía que despuntar y empezar a ver plurifamiliar a precios asequibles, está estancado. O sea que yo entiendo que es, bueno, los datos un poco demuestran que la situación es esta, ¿eh? Veis que és un unifamiliar que almenys un unifamiliar o el que ha vingut un 3% que un unifamiliar 1%, és a dir, que almenys es pot dir. Sí, el que passa que el plurifamiliar ja estava molt baix. O sigui, és el que us comentàvem abans. Abans de la crisi del 2008 estàvem parlant que es feia un 70% del nombre total d'habitatges era de plurifamiliar. Aquesta tendència ja havia variat quan vam recuperar-nos després, hi va haver aquesta certa recuperació de la crisi. I ara estem parlant de que la plurifamiliar no arriba ni al 30% del total d'habitatges. No hem trencat aquesta tendència. I això vol dir que, clar, amb el que és habitatge unifamiliar estem parlant que és habitatge normalment d'estàndards alts i no és tant l'habitatge de preus assequibles que necessitem per donar resposta a la manca d'habitatge. Encara que hagi vingut un unifamiliar i hagi vingut superfície i pressupost, el que se'n fos bo és unifamiliar continua sent un nivell d'uns estàndards alts. Sí, però o sigui, sí, ens falta recuperar aquesta part d'habitatge preu assequible, que és una de les necessitats i apostes que s'havia, que enteníem que es faria, I que la crisi entenem que està posant dificultats, perquè és veritat que l'accés a finançament serà més difícil, o sigui, ens trobem ara amb unes dificultats afegides que generen molta incertesa de cara a aquest any 2021. Hasta los del sector, viniendo de los proyectos que estaban en sí. COVID, es un volumen de obras, claro, lo que están diciendo de las empresas que se ven venir un batacazo este año, vienen anunciando desde el año pasado, no sé si vosotros tenéis la impresión, porque la construcción estaba aguantando y de los servicios que se han derrotado. Pero este año podemos encontrarnos con que también la pata estaba funcionando con una cierta todavía, también nos pega un batacazo. La previsión es correcta. A ver.
Sí, realmente es verdad que vivimos de inercia, o sea, somos un sector que tenemos inercia. Todo el proceso, además de hasta un proyecto desde que se inicia, bueno, sigue todos los trámites, tiene una media de unos 2 años, sí. O sea, entonces llevamos esa inercia todavía. Por eso preveemos que será un año difícil. De todas formas, sí queríamos también plantear que hay un poco una ventana de oportunidad en el ámbito de lo que es la rehabilitación y la regeneración de barrios. Parece ser que las ayudas europeas van a ir en esa dirección y, por tanto, entendemos que tendríamos un poco, para mantener el sector, que enfocarlo hacia la rehabilitación y la renovación de barrios. Entendemos también que hay un papel muy importante aquí por parte de las administraciones públicas. Somos un sector que entendemos que en este momento podría ser motor o ayudar en la recuperación económica, porque dependemos de nosotros mismos. No pasa como con otros sectores en que la pandemia o incluso dependen del exterior. Pero sí creemos que harán falta pues, ayudas por parte de la administración, un soporte para intentar evitar que el sector bueno, pierda y que se pierdan muchos puestos de trabajo. Sí, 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 coméntalo si acaso. Sí, sí, no, sí. Sé, no sé también para complementar un poco el mismo. Ay, sí. Bueno, igual parte tú. Explico tú, igual. No, cambiamos. No. Ah, sí. Vamos cambiando. No, simplemente para complementar la respuesta a la pregunta, dice un momento, escúchame. Sí. Para completar un poco la respuesta a la pregunta, yo creo que también es importante incidir en el retraso de las licencias, ¿no? O sea, como ya ha explicado la degana, nuestro sector es un sector con mucha inercia y entonces tenemos en cuenta que ahora tenemos proyectos metidos en las administraciones esperando la correspondiente licencia, que en muchos casos son proyectos en su fase de proyecto básico, que si se agilizase la concesión de las licencias, pues evidentemente se podrían pasar a la fase de proyecto de ejecución y enseguida pasar a la ejecución de la obra, ¿no? Por lo tanto, digamos que tendríamos una cierta inercia para seguir adelante. Es importante destacar también que desde el colegio estamos trabajando en esta línea para intentar agilizar los trámites de las licencias a través de conversaciones y convenios con diferentes ayuntamientos de las islas, ¿eh? Y luego también yo creo que es importante destacar lo que ha expresado la degana, que es esa oportunidad de futuro, ¿no? Es decir, yo creo que ahora tenemos que aprovechar esa ola de fondos europeos que van a llegar y que están destinados principalmente a la regeneración de los barrios, a la rehabilitación y a la renovación urbana, ¿no? O sea, creo que rehabilitar el parque edificado que tenemos es fundamental. Estamos hablando de que en Baleares tenemos que el 56% del parque residencial está construido antes del año del 1980. Entonces, con unas deficientes calidades energéticas, deficiencia energética, y creo que ahí tenemos una ventana de oportunidad para destinar los recursos que nos vienen desde la Comunidad Europea y, por lo tanto, generar oportunidad de trabajo para todo el sector. Bé, jo crec que ja m'he explicat abans que el problema de l'habitatge de protecció oficial a les illes és un problema que ve de lluny, no és un fet estructural, és un problema estructural. Jo, a més, crec que és important destacar que les administracions haurien de tenir una visió a llarg plaç, una visió de llarg termini. Hauria d'haver un consens entre les administracions perquè fos una decisió política estructural que no depengués d'una legislatura.
venim de bastant d'anys allà on hi ha hagut una molt baixa creació d'habitatge públic, i això se nota a les dades que vos hem comunicat avui, i nosaltres creiem que s'hauria d'apostar d'una forma molt important perquè se fes una construcció d'habitatge familiar de protecció oficial important a les illes. No? Estem parlant de que a les Balears les dades de percentatge de construcció d'habitatge de protecció oficial són molt baixes en relació a les mitjanes europees. No? Per tant, ens hem de posar una mica al dia i insisteix que això no ha de ser un fet d'una legislatura ni d'un partit polític, sinó que ha de ser una decisió de la societat, que és fonamental. Amb això aconseguiríem que tothom tingués més accés a un habitatge digne, a uns habitatges més assequibles, i en quant a la pregunta que feies de si consideram que la ubicació és adequada, entenc que en aquests moments Sibavi, el govern en aquest cas, el que està fent és intentar construir en els llocs allà on ja té adquirits els sòls. No? Se va fer una política de compra de sòl bastant important fa unes legislatures, i per tant entenc que avui en dia la seva política és desenvolupar sòls en els llocs allà on creguin que sigui més important. Segurament és que no siguin tan importants, pues, no els desenvoluparan. Mm. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Te presento.